Laura Marín, i ha decidit donar suport a la candidatura de Pablo, ja que té unes idees de millora que abarquen des dels més menuts fins als més grans, sense deixar de banda els estudiants, emprenedors o desocupats. És hora de mirar pel nostre futur, per tant, aprofundirem en l'educació de futura dels més menuts del nostre poble. És hora de mirar per un futur. Ara és el moment de la força.